és clarament un acte d'odi, per definir-ho amb els termes legals, un acte que ell no pot contenir. Allò que va fer en Lecent és coherent amb la seva manera de pensar, però la seva manera de pensar políticament, i aquesta manera de pensar políticament no pot tenir com a conseqüència una humiliació a les víctimes d'una manera, de cap manera.